Avui és el dijous, dia 16 de 2025. Estem gravant, a provar, a veure com surt. És un dia normal, no? Que estem treballant tots junts. Ara fa uns minuts que Albert ha arribat, no? Sí. Has tingut una visita. Ara mateix, sí, que estàs fent un àudio? Un àudio i ahí està gravant com un vídeo. Vale. I ja està, Molt un bé. vídeo molt curtet, com estem treballant. Estem a tope, estem a tope de feina. Sí. I ara ens estem organitzant una mica perquè tenim molta feina. Tenim molta feina i no donem a l'abast. Necessitem ajuda. Necessitem algú més que es vulgui sumar als nostres projectes. Pues sí, però bueno, Però a poc a poc. Tenim molta fe i anem fent, a poc a poc, amb bones energies. Sí. I Està molt bé el que... És que ara tinc el cap que... amb 1000 coses, però bueno, crec que estem avançant molt bé i que es comença a veure fruita del nostre esforç i de tot el que fem a 21 i tal. O sigui, comencem a veure fruits. I seguim tenint moltes idees. Pues sí, I ara quina hora és? Són les... Són de ja 12:23. Seguim. Saps, tope. tu què opinió tens? Vols añadir algun comentari? Lo que dice Albert, s'ha de seguir i continuar, I tenim- confiança i a per totes. per totes, va. Perfecte, pues sí, ja seguim, no? Seguim. Avui és un dia, també hem de dir, que estem a dijous ja i comencem a tindre ja cansament de la setmana perquè anem amb molta feina, estem a tope. Bé, Bé, som-hi. som-hi, seguim. Gravem una mica més, no? Això, sí. I després portar esto i a veure com surt. Vale, fem un vídeo super short, super curtet, Sí. per lo que dèiem del dia a dia de l'empresa. Sí. No? I com som realment, no? Sí, És de lo que transparente. anem avançant. Exacte. Perfecte, Ja molt bona idea. Aquí està l'equip, no? Estem creant un dossier per mètode IGT. Estem en fase de desenvolupar. Fase de creació de productes. Pues sí. Hem de crear productes perquè sense producte difícilment pots vendre res. Exacte. Llavors, estem en aquesta fase. I ja encara molt per fer, però bueno. Però no tant, potser, no sabem. Aquí jo crec que Poquet a poquet. bastant, però és divertit. Ja, A seguir? és mínim, no? Això